el ninja i ja estic ací. A travessar valls i muntanyes, ja Tori el ninja ve de molt lluny. A poc s'acosta a la nostra ciutat. Els seus ulls són lluents com el sol. Té molta alegria, té molt bon humor. Llança objectes molt hàbils. El seu traje ninja li fa estar content. Ja Tori el ninja no li té por a res. Ja Tori és un ninja molt xicotet. Un ninja molt xicotet. És molt amic dels seus amics. És molt fidel i molt divertit. Si qualsevol